Després de 5 anys, la neu ha tornat a fer acte de presència a les cotes més baixes de Mallorca. A Palma, tot i que es fonia just en caure, poden presumir d'haver-la vist. La Serra de Tramuntana, en canvi, continua emblanquinada. Demà, la situació començarà a canviar. Els termòmetres pujaran entre 3 i 4 graus i les màximes fregaran els 14. Avui, però, encara parlam de neu. Neu a les portes de Palma, a la Serra de Naburguesa, on ha caigut amb força durant bona part del dematí. De fet, a partir dels 100 metres, qualsevol precipitació ha estat en forma de flocs. Ho han comprovat, a un dels punts on la tempesta ha descarregat amb més força. És una de les imatges que ens deixa el dia d'avui. La vall de Superna, Puigpunyent, coberta de neu, i els termòmetres que no han pujat més dels 6 graus en tot Mallorca. En aquesta zona ja s'hi han recollit més de 150 litres per metre quadrat. Una imatge que s'ha repetit en Drac, on avui el termòmetre ha baixat fins a un grau positiu. I aquestes són imatges de Banyalbufar. Allà, el temporal de fred s'hi ha d'afegir al mal estat de la mà. Unes zones que avui han vist de prop una nevada poc habitual. I amb tanta neu, la notícia és la manca de notícia. Els serveis d'emergències estan preparats per qualsevol incidència, però, tot i que se n'han atès d'haver 600 en 2 dies, no en sumem de noves i cap d'elles ha estat d'especial rellevància. 3 carreteres de les illes, això sí, continuen tancades per neu. Les baixes temperatures de la nit i la neu han agreujat el temporal que aquests dies azota l'illa. Des de dijous, els serveis d'emergències han hagut d'actuar en gairebé 600 casos. Pendents de sortir en qualsevol moment, s'ha activat l'alarma del 112, sobretot per destrosses a les façanes, inundacions i parets i arbres caiguts. Cap al migdia s'ha obert un carril a la carretera d'Estellencs cap a Andratx, però el tram de Caimari i el Lluc i també l'accés des de Pollença segueixen tancats. També està tancada la via entre Puigpunyent i Esporles. Després de dies de pluja i dies de vent, arriben ara els dies de neu. A Puigpunyent ha estat nevant durant tot el dematí. Gran part de la carretera que uneix la Serra de Tramuntana està a hores d'ara tallada. Algunes de les recomanacions que es repeteixen per no haver de lamentar danys són tancar bé les portes i finestres, no atracar-se a les zones de penya-segat sobre la mà i tenir prudència amb el cotxe. Entre tempesta i tempesta també hi ha hagut lloc per a la diversió. Veurem ara la cara més amable d'una jornada tan freda. Podria ser el País Basc, com diu una de les protagonistes, però és que el dia avui de matí. El paisatge és tan insòlid que molts de veïnats han sortit a gaudir-ne mentre caia la forta nevada. Figueres de Moro cobertes de floquets, marges de pedra i neu a 100 metres de la mà. Molts recorden avui la gran nevada del 2005, tot i que diuen la d'enguany és més espectacular. I és que per molt avisats que estéssim, no hi ha res millor que sentir-ho en directe. Nosaltres fem una volta en set nines. Com avui, mai. Esto es un regalo, no nos ha tocado la lotería, esto es un regalo. Esto es un... Calvià Nevado es precioso, precioso. Me recuerda muchísimo a mi tierra hoy día, ¿no? Porque ahora mismo, porque yo soy vasca. Y allí, bueno, aparte de que está todo súper nevado, pero bueno, yo añoraba muchísimo, la nieve, me encanta.